Els ingressos econòmics, els anys cotitzats i el compliment de les ordenances cíviques seran les mesures que tindran en compte els populars si aconsegueixen guanyar les eleccions a l'hora de donar ajuts econòmics o serveis no bàsics, com ara les escoles bressols, als immigrants. Aquesta és la darrera proposta en matèria d'immigració presentada aquest matí pel grup municipal del Partit Popular. Segons dades de l'Institut Nacional d'Estadística presentades pels populars, a Lleida viuen un 20,4% d'immigrants, dels quals 10.800 no tenen permís de residència ni de treball. El PP de Lleida critica que el govern doni ajudes econòmiques a les persones nouvingudes i no recolzi als ciutadans que han cotitzat any rere any. Per la candidata popular a la paeria Ima Manso és necessari establir un control de les persones que disposen d'ajudes, ja que considera que les prestacions no estan repartides de forma igualitària entre els ciutadans. No creiem que sigui just que aquestes persones que tota la vida han estat contribuint, que ara se trobin deixades de la mà de Déu perquè se tingui que ajudar a persones que acaben d'arribar. Això, si no es controla, se pot donar el cas que hi hagi una persona que sense treballar obtingui més ingressos al sumar aquestes ajuts de persones que estan treballant cada dia des de les 8 del matí fins a la nit. En matèria de seguretat, els populars proposen crear grups de mediació perquè els immigrants s'adaptin a les ordenances cíviques, així com també pretén recuperar la figura del guàrdia de barri a totes les zones de la ciutat perquè vetlli pels veïns. D'altra banda, en el marc de la presentació de les propostes d'immigració del Partit Popular, un veí del barri Noguerola Estació s'ha queixat a la cap de llista del PP sobre els actes incívics que els immigrants estan duent a terme en un dels solars al costat de la plaça Noguerola. Com a resposta, Ima Manso s'ha compromès a estudiar la situació sobre el terreny.